Bon dia, bona vesprada. Avui sí que sí tenim un podcast de categoria i és que contem amb una convidada de luxe. Mare meua, jo no sé com presentar-la i menys en un minut perquè crec que va ser impossible. Ella és una de les cares més reconegudes del panorama televisiu nacional i jo la definiria com un animal periodístic, un animal dolcet, més dolcet que altres, i que ha fet tele, que fa tele, que ha fet ràdio, que és actriu, que és presentadora, que ha escrit llibres, que és mare, que és filla, que és dona, que és germana, que és amiga, Núria Roca, per fi! Molt bon dia, Sofia. Benvinguda. Oye, m'ha agradat molt la presentació, però no te fies de que siga tan dolça, Eres dolceta, perquè dones aixina com a dolçor televisió, dolçor... Això és el que se pretén. Això és el que se pretén, clar. I eres de la terreta, per tant, la saps que la terreta sempre dona més dolçor, no?, que en altres puestos. Totalment. Ja teníem ganes d'escoltar-te, de tindre't així com a convidada. Com estàs? Com te trobes? Pues molt bé, la veritat és que encantada de tornar a parlar amb tu i bueno, jo sempre qualsevol cosa que tinga a proximitat a la terra, pues m'encanta estar ahí, aleshores i contar-te també un poc la situació actual meua i de més, pues també m'apeteix compartir-la, o sigui que molt bé. T'ho agraïm moltíssim perquè a més tu saps que eres molt estimada a València, a l'Horta, a la teua terreta, però jo volia saber quant de temps fa que no vens a València o cada quant? Ara, Sofia, fa poquet perquè han sigut els Nadals, entonces fa 2-3 setmanes que he estat ahí, sempre passes els Nadals a casa, i bueno, jo intente baixar pues, cada 3 setmanes, una cosa aixina, vaig cap a casa, veig a ma mare, veig a mon pare, als germans, als amics, si me dona temps, que els tinc més abandonats, evidentment, però sí, tinc molt de contacte, clar. I el contacte, clar, l'has allargat a la llarga dels anys des que t'anaves a Madrid a treballar, però jo volguera saber, Núria, perquè anem a preguntar-te més endavant sobre això, però jo volguera saber quin és el secret de Núria Roca per estar sempre somrient i feliç? Home, pues mira, jo crec que, a veure, d'alguna manera, sempre que tens presència de cara als demés, has de mostrar la teua millor versió, és a dir, crec que costa el mateix ser amable que no ser-ho. Aleshores jo opte per ser amable. Evidentment això no lleva que quan has de ser contundent o t'has d'enfadar per alguna qüestió ho facis, però si pots estar en el costat amable de les coses, de veritat que compensa molt més. Compensa i val més la pena, la vida te torna aquesta amabilitat, no? M'imagine, ho hem viscut tots en cada un dels nostres episodis de la vida. Totalment, no? La vida ja té prou coses amargues per a que nosaltres contribuïm a allargar-les, no? Si podem d'alguna manera aliviar els moments durs de la gent, pues, en una sonrisa, en una amabilitat, pues, se fa, clar que sí. Clar. Núria, jo volguera donar-te l'enhorabona per els programes, per les xarxes, per el que maneges tu, pa acá sí, pa allà, no? Per la teua visibilitat que ens dones, però tirant un poc de nostàlgia, quin programa tens en el record? No sé, per exemple, pues, no sé, me'n recorde molt de quan comenci en el Waku Waku, o no sé, quin programa tens de Xina com... Mira, pues, si tirara enrere i dic algun programa en el que realment vaig disfrutar i m'ho vaig passar molt bé, tiraria també cap a casa, és a dir, pues, recorde el típic programa Canal 9 i després, pues, depenent dels llocs on he estat, sempre m'emporta programes en els que he estat molt a gust. Uns altres no tant, perquè aquí hi ha hagut de tot. Però sí, mira, jo el Fem Tele i el típic programa serien dos programes fantàstics que recordaria amb molta amabilitat. Amabilitat i que a més van disparar l'audiència, recordo jo aquells anys també sobretot el Fem Tele. Núria, seguint en el mode nostàlgia, què és allò que més tires de menys de València quan estàs per Madrid, quan estàs per ahí, o de Montcà, o de Nàquera, quan estàs per així per la terreta? Jo crec que sobretot és
tindre temps lliure i no anar en pressa, perquè sí que tinc la sensació que cada vegada que vaig a València, com tinc moltes coses que fer i sempre tinc coses que fer a casa, pues vaig i sempre vaig un poc en pressa, no? I entonces en aquest sentit tire de menys l'estar tranquil·lament a València. És dir, bueno, pues me'n vaig 2 setmanes i estic una vesprada sense fer res a casa, no? Que això també estaria molt bé. Quin plaer. Clar, o passejar per la ciutat, anar-me'n al riu, en fi, aquestes coses que bueno, quan no tens res pendent sí que pots fer-ho i disfrutar-ho més, no? I una altra pregunteta, mira, si nosaltres hem pensat així en el Meridiano de si trobarem a Núria Roca en unes festes patronals de poble, d'ací de l'Horta, d'un poblet de l'Horta, enmig de la plaça, la verbeneta, l'orquesteta típica de les cançonetes pop, rock i tal, en quina cançó se despeinaria Núria Roca? Vull dir, mira aquella, com se n'ha pujat amunt. Home, pues mira, jo crec que en la cançó més sortera que poguera sonar me descontrolaria perquè m'agrada moltíssim i a més crec que les festes estan per això, per a no posar-se intens en cap moment i per a disfrutar-ho, compartir, ballar, cantar i estar amb els amics, no? Però qualsevol cançó. Jo sóc molt bailonga, encara que tinc poc sentit del ritme, però m'és igual, i m'ho passaria molt bé, però ara, o sigui, si me posara al costat d'una finestra mirant el mar, pues te diria un altre tipus de cançons, però una verbena, vamos, qualsevol cosa és admissible. En qualsevol cançoneta te veuríem ballar enmig de la plaça del poble. Segur. I, Núria, parlant de festa, nosaltres sabem, bueno, has estudiat en Amasia, a l'Horta, a Museros, la festa, lo bonico que és el juntar-se, la germanor, l'harmonia. Tu encara, què recordes d'aquest temps quan estudiaves? O jo sé que encara tens la connexió, no? Exacte, la connexió amb els amics d'aquesta època. Com recordes aquest temps? Pues crec que evidentment quan un és menut i la infància, pues tot el que veu és molt intens i si ho has viscut en felicitat, pues perdura a lo llarg dels anys, no? I jo vaig ser molt feliç a l'escola, a la Masia, era una escola molt peculiar en aquell moment, on hi havia pocs xiquets, però que feren molta pinya. I bueno, pues han passat quasi 50 anys i seguim fent trobades tots els anys, ens veiem mínim 2 vegades a l'any. Que guai! I ho passem molt bé, la veritat, i tenim una connexió molt especial pues, perquè hem viscut i hem mamat les mateixes coses, no? I aleshores pues, això unís moltíssim. A més, bueno, pues, també els pares del nostre grup pues, també es coneixien, no? Entonces, pues, això pues, també fa colla. Més fantàstic, sí, són els amics, diguem, amigos de teta, no? Des que mames ahí tota la infància o la joventut. Totalment. Ens agrada que estigués per ací, que vingués a visitar la terreta a través dels teus amics i de família. Jo ara, volguera que, en això ja estem quasi acabant, Núria, te vaig a dir alguns llocs que no sé si te donarà algun record puntual. Te vaig a dir, per exemple, la Font de l'Oro de Nàquera. Sí, clar. Quin record me pots dir al respecte o no sé, puntual? Mira, la Font de l'Oro de Nàquera he anat moltes voltes, evidentment, amb ma mare i la meva germana, però sobretot li agradava anar a Maguela, no? O sigui, de repente fer una excursió i anar a Permores i coses d'estes, i bueno, pues me porta molts bons records i fa molts anys que no vaig. I en l'Horta de València, no sé, a nivell de lo que és l'Horta, o sea, l'Horta del camp de tomates, el camp de xufes... Montcà. Vale, o sea, que te dona enseguida record Montcà, Alfara, no? M'imagino. Sí, home, pues mira, evidentment el meu poble és Montcada, tots els records passen per allí. No tinc records de viure, però sí d'anar al poble i evidentment fins que va faltar la meva iaia, pues clar, ja anava totes les setmanes, 1 o 2 vegades, dinava amb ma abuela, se n'anàvem a donar una volta i després jo vinc de família de tarongers i anar al camp a per taronges pues era obligat, no? Entonces l'olor d'assar, el menjar-te una taronja i pelar-la en el camp, pues això em retrotrau a moments molt feliços.
Que bé, que quin plaer també, un no? La taronja mi del camp, fresqueta. Això ho recorde moltíssim perquè això són coses que ja no recuperes, no? I l'anar al camp, menjar d'una taronja, pelar una mandarina, això era festa, era festa. I Núria, ara m'ha entrat en un poc de xoc, jo te vaig dir unes paraules, uns objectes, tu me vas a dir, per exemple, un llibre, per exemple, que estigues llegint o que t'has llegit en la vida o que t'agrade o que t'has calat. Un llibre? Sí. Era una història d'amor, evidentment. Ole, molt bé. Molt bé. Una flor, un tipus de flor que t'agrade o no sé? Sí, el clavell. El clavell. Vale, jo estic apuntant-ho, però si te tornem a fer una entrevista, fer-te de memòria. Espero coincidir en un futur. Sí, segur que sí. I Núria, tu eres més d'arròs al forn o de paella? Jo soc, sabes, aquí vols més a ta mare o a ton pare, perquè soc de paella i soc d'arròs al forn. L'arròs al forn el sé fer i m'és molt bé, i la paella preferís que me la facin. Però m'agraden molt els dos arrossos, m'encanten. Diguem que aleshores, per exemple, l'arròs al forn per a dissabtes i la paella per a diumenges, no? Perfecte, la combinació perfecta. Mig i mig, vale. I, Núria Roca, què li diries al teu jo de d'ací 20 anys? Ostres. No sé, quan digues 70 o 75 anys o per ahí. Sobretot espero poder dir-li alguna cosa, és a dir, poder estar, que crec que és el més important. I li diria que un mantra que tinc jo al llarg dels anys, que és nunca passa nada o mai passa res, és a dir, ni per a bo ni per a roïn, simplement disfruta. Vale. Me l'apunte també com a consell, de Núria Roca. Sí. Bo, és bo. Núria, quin és l'emoji que més gastes en el mòbil? No sé, la paelleta, la sonrisa, la... No, el cor. El coret. Sí, el cor. Això diu molt de tu també. I quin animal t'agradaria ser i per què? Un elefant. Un elefant? Pues mira, sempre he tingut debilitat per els elefants. Me transmetixen pau, me transmetixen sabidoria, fortalesa, grandiositat, espectacularitat i el ser únics. M'agraden molt. Sí, la veritat és que, mira, jo pensava que anaves a dir un altre estil d'animal, m'has deixat un poc sorpresa, perquè m'has dit, ui, que gran, no sé, és com, uau. Sí, m'agraden molt. Però molt bé. I ja per a finalitzar esta entrevista, Núria, quina frase valenciana o quina paraula t'agrada dir més? És a dir, no sé, jo què sé, xenano, o no sé, alguna característica valenciana que tu digues o que t'agrada molt dir per ahí? Me cague en la mar. Cague en la mar? Clar, ho pots dir en tono positiu. Aleshores m'agrada molt. Cague en la mar. Pues mira, saps el que te dic? I el che que m'acompanya sempre. El che. Jo ara vaig a dir una cosa de me cague en la mar que s'acaba el temps de l'entrevista. Che. Te vaig a ficar les dues paraules. Núria, ha sigut un plaer grandíssim, ja ho saps, tindre't així, xerrar un ratet amb tu. Igualment, de veritat, Sofia, espero que vos vagi molt bé en el podcast i que el disfruteu moltíssim per molts anys. Seguim en contacte i seguim lluitant. Núria? Molt bé. Un beset molt fort. Gràcies. Adéu.